CaixaBank patrocina els esports. La gimnàstica serà una de les protagonistes esportives del cap de setmana. L'Egí va arribar a la seva setena final consecutiva de la Lliga Iberdrola, la màxima competició de gimnàstica femenina a nivell estatal. L'Egí va sortir amb serioses possibilitats de poder aconseguir la victòria, com ha fet en algunes de les fases classificatòries per arribar al campionat que se celebrarà a Alcoi. L'equip manresà arriba en un bon moment de forma i disposat a plantar cara a equips que han signat contractes puntuals amb gimnastes internacionals. També en gimnàstica, en Carles Calavera, de l'Egiva, està a Berlín, on ha anat seleccionat per participar amb la selecció estatal en el Mundial dels Special Olympics. Aquest cap de setmana serà la cerimònia inaugural. La competició de gimnàstica serà els dies 24 i 25 de juny. I en bàsquet, aquest dissabte a la tarda al Pavelló d'Artés, acollirà un partit d'homenatge a Roger Portella, un veterà jugador que es retira i que ha tingut una carrera prolífica i ha estat tot un referent per a molts basquetbolistes de la comarca. De vegades el físic ja no respon com respon. CaixaBank ha patrocinat els esports.